Benvolgudes i benvolguts, us saludo des d'aquesta carpa transformada del Recercat en format virtual. Una salutació a tothom que ens acompanya, ja sigui per streaming o posteriorment per l'app de l'IRMO. Sobretot perquè vull agrair-vos a totes les persones que d'una manera o altra esteu vinculades als centres d'estudis dels nostres estimats països catalans i que participeu al Recercat. Deixeu-me, però, fer una salutació especial a l'alcaldessa de Tortosa per acollir-nos, una ciutat clau com a cruïlla dels països catalans amb més de 2.000 anys d'història i amb un patrimoni sorprenent. Gràcies, estimada Meritxell. Com ja s'ha comentat, estem celebrant la 17a edició del Recercat i en els temps que corren haurem de parlar que aquesta és la segona edició híbrida entre presencial i virtual. Certament, la Covid ha impactat de ple en el sector de la cultura i molt especialment el de la cultura popular, perquè la vivència de la cultura popular està estretament lligada a la participació activa de la ciutadania que sovint es produeix de forma espontània i improvisada. Però com demostreu avui, amb aquesta edició, la cultura és essencial i és segura. El món de l'IRMO conté un importantíssim teixit associatiu responsable de la recerca i de l'activitat cultural al territori i per això sou un dels pilars de la nostra cultura. De fet, ja us ho he comentat altres vegades, que per mi l'IRMO és una estructura d'estat. Deixeu-m'ho dir així, l'IRMO sou estructura d'estat de la construcció del coneixement. Vull agrair moltíssim la feina de la directora, de la Carme Jiménez, del president de la coordinadora, en Josep Santasmases, i dels vostres equips per la tenacitat en la celebració del Recercat. Avui, en aquesta 17a edició, fem protagonistes imprescindibles el sentit social i cultural de tota investigació i també dels països catalans. En són exemples la presència del Centre d'Interpretació de la Jota o les exposicions Patrimoni contra les cordes de la Federació d'Instituts d'Estudis del País Valencià, la premsa del moviment veïnal del districte de Nou Barris, vestits per ballar, de la indumentària de les danses tradicionals catalanes o la cultura que vivim per festejar que Tortosa sigui capital de la cultura. I també en són exemples els propis premis, amb representació de tots els països catalans. Per tant, Recercat consolida de manera transversal la democratització i transmissió del coneixement a través de les TIC, perquè viure en una societat en xarxa, a part de digitalitzar i globalitzar el coneixement i la recerca, significa també entendre les conquestes d'aquest extraordinari equip humà de l'Institut Ramon Muntaner. Cal continuar creant una àgora del coneixement, una àgora que ens mantingui ja al corrent de què s'està investigant perquè no hi hagi punts de fuga, i sí, en canvi, de col·laboració i de sinergia. Construir aquesta àgora que se celebra amb el Recercat ens fa còmplices d'un projecte que només pot ser col·lectiu. Aquí sempre ens hi trobarem. Moltíssimes gràcies, de tot cor.